Autoteràpia per l'equilibri dels xacres, fent servir solfegis, escala cromàtica i escala musical. Els sons i els colors són emanacions energètiques, que conseqüentment produeixen vibracions. Aquestes vibracions les classifiquem en freqüències. Cada freqüència té les seves propietats. En aquesta teràpia se sumen les freqüències dels 9 solfegis, les dels 7 colors de l'escala cromàtica i les 7 de les notes musicals, amb un minut de silenci entre cada una d'elles per assimilar-les millor. Pots visualitzar-la o tancar els ulls i només escoltar-la. La pell absorbeix els colors que té davant. Són sons i colors molt poderosos. Si en el transcurs de la teràpia sents la més lleu molèstia o incomoditat, deixa d'escoltar-la i visualitzar-la. És responsabilitat única i exclusiva de qui la utilitza les conseqüències que puguin derivar-se del seu ús, incloses les persones a les quals afecti en el seu radi d'acció.
you.